Bon dia, benvinguts i benvingudes al meu canal. Soc Carmen i en l'episodi d'avui us presentaré un catàleg d'espècies vegetals. Són targetes que et poden ajudar a memoritzar espècies de plantes. Molt bé, comencem. Arbutus unedo. Arbutus unedo. Hibiscus sinensis. Hibiscus sinensis. Laurus nobilis. Laurus nobilis. Myrtus communis. Myrtus communis. Nerium oleander. Nerium oleander. Cineraria maritima. Cineraria maritima. Syringa vulgaris. Syringa vulgaris. Senecio ovatus. Senecio ovatus. Buxus sempervirens. Buxus sempervirens. Cistus albidus. Cistus albidus. Cotoneaster horizontalis. Cotoneaster horizontalis. Cittisus scoparius. Cittisus scoparius. He preparat targetes de diferents tipus de plantes, com per exemple tenim 12 arbusts, 12 plantes caducifòlies, 12 perennes, 12 flors de talls llargs i mig i també 12 plantes aromàtiques. A més, he preparat fulls de repàs en 3 idiomes, en valencià, espanyol i anglès, i per si de cas t'interessa tot aquest tipus de targetes, pots donar una ullada a l'enllaç que deixaré en la caixa de descripcions d'aquest vídeo. Es tracta de la pàgina Teacher Pay Teacher, on trobaràs totes aquestes targetes que es presenten en aquest vídeo. Bé, continuem amb Gledigia triacanthus. Gledigia triacanthus. Prunus ceracifera. Prunus ceracifera. Ficus elastica. Ficus elastica. Pinus silvestris. Pinus silvestris. Heliconia biae. Heliconia biae. Liatris spicata. Liatris spicata. Alstroemeria aurantiaca. Alstroemeria aurantiaca. Eustoma grandiflorum. Eustoma grandiflorum. Origanum vulgare. Origanum vulgare. Sambucus nigra. Sambucus nigra. L'episodi d'avui acaba així. Si us agrada, per favor, deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació. I ens veiem per ací. Adeu!